Benvinguts i benvingudes a la gala de lliurament de premis del concurs Jo tinc la paraula. Em fa molta il·lusió ser avui aquí amb els finalistes i els guanyadors del concurs Jo tinc la paraula. Després de veure els vostres vídeos seguint els consells del Marc, la Maria, l'Antonio i una servidora, la veritat és que penso que ja ho feu millor que nosaltres. Però abans de començar amb les valoracions, us donaré un últim recull de consells. Com participar en una gala i no morir en l'intent. Una gala de premis no deixa de ser una festa. Igual que en qualsevol festa, hi pot haver un codi de vestimenta, que vol dir que tothom es posa d'acord per vestir-se d'una manera concreta, però cadascú hi pot anar com més li convingui. Si ets el guardonat o la guardonada, segur que no et negaran l'accés. No és imprescindible seguir els estils de les grans gales, especialment en el cas de les noies. És perfectament acceptable que no vulguis maquillar-te, portar un gran pentinat o portar sabates altes. El més important és que et sentis còmode, que és una festa, no una presó. A ningú li agrada sentir que va disfressat. Això sí, per trobar aquesta comoditat cal un equilibri. Si sents que desentones molt i que tothom et mirarà, tampoc no transmetràs gaire seguretat. Ves-hi elegant, però a la teva manera. Un altre repte de les gales és anar-hi sol, o sense conèixer la majoria dels assistents. Precisament, començar les converses parlant del vestuari és un tòpic que ha sortit molt a les pel·lícules, però que s'està fent antic. Sentir que estàs analitzant com van vestits no deu ajudar gaire als desconeguts a sentir-se còmode amb tu. És molt millor haver estalquejat una mica els assistents abans i poder xerrar de la seva feina, del motiu pel qual són en aquesta gala. Però bé, si no has tingut temps de fer els deures, sempre pots utilitzar elements externs, com la decoració, el temps o la típica conversa a la cua del lavabo. En tot cas, si estàs nerviós o nerviosa perquè has de sortir a fer un discurs, el millor que pots fer és trencar el gel parlant amb uns quants desconeguts abans de pujar a l'escenari. I així et vas traient del cap que els assistents són uns monstres terribles preparats per jutjar cada paraula que diguis. I un cop tingueu el micròfon a la mà, ja ho sabeu. Projectar, vocalitzar, gesticular, tenir les idees clares, controlar el temps, tenir fluïdesa i saber quan has de callar i donar pas a la propera persona que ha de parlar. Així que, sense més dilacions, passo el torn de paraula al Departament d'Educació. Benvinguts, benvingudes a aquest primer concurs Jo tinc la paraula. A l'escola ens ensenyen a llegir, ens ensenyen a escriure i ens ensenyen a parlar. Parlar i comunicar-nos és de les coses més importants que fem en el nostre dia a dia. Ens comuniquem, parlem, ens expressem quan anem al metge a explicar els símptomes que tenim, quan parlem amb els amics del que sentim, del que pretenem, del que volem, de les nostres inquietuds. Us comunicareu quan feu la vostra primera declaració d'amor a la persona que estimeu i us comunicareu a molts altres àmbits de la vostra vida. I per fer-ho, també hem de ser capaços, heu de ser capaços, sou capaços d'adaptar-vos al context i a la situació de amb qui esteu parlant, com heu de traslladar els arguments, i això ho hem de fer amb claretat, amb rigor, amb honestedat, amb molta transparència i de forma molt honesta. Aquest concurs, Jo tinc la paraula, ha comptat amb la participació i la implicació de youtubers perquè també ens comuniquem a través de la pantalla. I en aquest àmbit el català és importantíssim. El català l'hem de fer nostre i defensant-lo nosaltres també a les xarxes. Us heu presentat 292 vídeos, 292 participants de 55 instituts d'ESO i de batxillerat, i el jurat està format pels vostres companys, per youtubers, per experts i pels mestres. Per tant, des del Departament d'Educació, dins del context del programa Tenim la Paraula, aquest primer concurs Jo tinc la paraula, us volem felicitar per haver-hi participat, us volem felicitar per sortir del que feu en el vostre dia a dia i fer coses diferents perquè complementin la vostra formació i, per tant, felicitats a tots els que heu participat. Ara hi haurà el benedicte i els premiats. Felicitats als guardonats, als que guanyareu, i felicitats sobretot a tots els que hi heu participat, i a les seves famílies, i als nostres mestres i als nostres professors. Gràcies. Després d'aquesta intervenció, comencem a presentar els guanyadors i guanyadores de cada categoria. La guanyadora per votació popular de la categoria A és Nayara Hurtado Llamas amb el vídeo La vergonya és a tot arreu de l'Institut Escola Sala i Vedrines de Terrassa. Hola! Tots sabeu que la vergonya està a tot arreu i és per això que avui us parlaré de por parlar en públic i parlar amb fluïdesa.
La por a parlar en públic és molt comú. Jo la tinc i és possible que tu també. No té lògica tenir-la perquè si, per exemple, ara et puges a una taula i comences a cantar, segurament algú t'aplaudeixi encara que cantis terrible. Vull dir, a aquest sentit, perquè és una mena de sentit, a la prehistòria sí que era útil, però a dia d'avui no serveix per res. És per això que avui us animo a pujar a una taula i cantar com bojos. Parlar amb fluïdesa és complicat, almenys per mi. Em trebo tota l'estona i en aquest vídeo hauré de fer diverses tomes. És possible que estiguis estudiant algun idioma i que de vegades et costi parlar, és normal. Però tranquil, inclús jo en el meu idioma, que és el castellà, em costa parlar i em trabo constantment. Si et passa, simplement practica. I si estàs nerviós i has de parlar en veu alta, és possible que això t'ajudi. Hola, com esteu? Hola, soc patètica, hola. Fins aquí el vídeo. Si us ha agradat, si us plau, feu-me guanyar el concurs. El vídeo de la Nayara es diu La vergonya és per tot arreu, però ella no en té gaire de vergonya. S'ha de tenir valor per fer un vídeo disfressada d'unicorn. Ara passem a anunciar la guanyadora de la categoria A, escollida pel jurat. El jurat ha decidit que la guanyadora és Paula Escoda amb el vídeo Poruga però parladora, de l'Institut Escola Daniel Mangraner de Tortosa. Hola amics i amigues, benvinguts al meu canal. Per als que encara no em coneixeu, el meu nom és Paula i avui estic aquí per explicar-vos com vaig acabar vencent la meva por de parlar en públic. De petita, a part de ser un àngel de persona, era una xiqueta que tenia por per tot el que tenia vida, per tot el que tenia pel meu voltant. Com per exemple, un gos que passava amb el seu amo per pegar una volta. Les gallines de la meva àvia sempre pensava que m'acabarien atacant. O quan la meva mestra deia el meu nom per sortir a la pissarra. Paula, surt a la pissarra. En aquell moment el cor s'accelerava cada vegada més i el meu cervell no parava de treballar pensant idees dolentes que em podrien arribar a passar en aquell moment. Inclús tenia por quan havíem de fer exposicions orals, quan havíem de fer de portaveus, etc. Me vaig cansar de tots aquests mals comentaris i aquestes experiències que anava vivint cada moment. Així que vaig parar a pensar i vaig dir: pobres animals, només volen seguir la seva vida com tothom vol fer, o el de la pissarra és per a tindre un futur millor, o les exposicions només volen saber l'opinió de cadascú per aportar. O sigui, si tens por com jo i com molts que també deuen tenir por, no, intenta canviar aquest xip. Lleva tota la por que tens de damunt i tanca-la a un armari i deixa-la allí tancada, perquè a mi això me va servir molt. Mira, us explico. Jo vaig agarrar tota la meva por que tenia dins i la vaig tancar a un armari. Després vaig començar a pensar consells i trucs que em podrien ajudar a millorar, com per exemple, pensar de menjar-me una sopa que fa 10 dies que està allí, no sé, allí per damunt, que no està a la nevera ni res, o parlar en públic. Pues òbviament parlar en públic, perquè jo no me penso menjar una sopa que fa una setmana, m'entens? No. O si no, estar 5 mesos treballant per la teua mare i limpiant tota la casa i tal, o parlar en públic. Pues jo parlo en públic perquè tampoc hi ha res de mal o parlar en públic, perquè dels errors sempre s'acaba aprenent.
Així que t'animo a llevar-te tota la por que tens de damunt i deixar-la tancada en algun lloc en concret. Espero que t'hagi servit molt el meu vídeo i que t'hagi agradat. Ens veiem al pròxim vídeo. Adeu! El jurat ha valorat la construcció del seu discurs estructurat, clar i correcte, expressat amb naturalitat i amb una gran actitud davant de la càmera. Què us menjaríeu abans, la sopa de la Paula o la meva amanida? Escolta, que la gent que parlem en públic també netegem la nevera, de tant en tant. No sé pas d'on ha sortit aquesta fama. Voleu dir que ens la mereixem? Les que sí que es mereixen un bon reconeixement són les finalistes de la categoria A. La Marua i la Jana vocalitzen millor que jo. L'entonació de la Laura és de youtuber professional. I la gràcia que fan la Laia i la Noelia? Sobretot recordeu no parlar de política. Les preses falses de l'Àlex ens han apropat al seu personatge. Però per personatge tenim el Biel, que ens ha fet un bon ensurt amb la seva primera frase somnífera. Passem a la categoria B. En aquesta categoria, el públic i el jurat han coincidit en l'elecció de la guanyadora, així que tant el jurat com la votació popular han decidit que la guanyadora és Laura Llandrich Trias, amb el vídeo No callem ni a sota l'aigua, de l'Institut Josep Brugulat de Banyoles. Hola, bones! Jo sóc la Laura Llandrich i avui us explicaré com millorar la vostra comunicació oral. Principalment em centraré en la fluïdesa oral, però us aniré donant altres consells que són molt necessaris. Un moment, Laura. Primer has d'explicar què és la fluïdesa oral. Ostres, tens tota la raó. Ara us ho explicaré, i d'una manera diferent. Teletransportem-nos. Ara sí que ja ens trobem en el laboratori de lletres, perquè en l'àmbit científic els fluids es consideren aquells cossos que tenen una gran capacitat de moviment i canvi de posició. Un exemple seria la llet. En canvi, els sòlids no tenen aquesta propietat. Un exemple seria una pedra, per les molècules, neutrons... Ai, sisplau, no estem fent física i química. No hem vingut a parlar de protons, de neutrons... Ostres, doncs, m'hi podria passar tot el dia. Mira quants apunts. No, molt amable. Un moment. Què hi té a veure tot això amb la fluïdesa oral? Doncs mira, molt senzill. Ho veuràs amb aquest experiment. Que si col·loquem les dues substàncies, la sòlida i la fluida, podrem observar que el fluid segueix el seu transcurs en tot moment. I això és el que necessitem en una conversa. Que flueixi, que flueixi! A continuació, després de saber el que és, us donaré uns quants consells. En aquest cas, si sou com jo i no calleu ni a sota l'aigua... segurament us serà més senzill, però tot és qüestió de pràctica. La primera recomanació que us faré serà parlar davant d'un mirall. Al principi pot fer vergonya, però això ens permetrà treure la por a parlar en públic. Així que matem dos pardals d'un tret. I qui sap, potser al final acabes tenint una xerrada molt interessant. I si jo no sóc tu no ets jo? També pots mantenir una conversa amb el teu gos, tot i que és probable que es cansi de tu. I si marxa, com a mínim, sabràs el que no has de fer en un diàleg. Em va mirar el meu crush al mig de l'institut! Que em va mirar? Però no te'n vas... En tercera posició és cantar moltes cançons, i si són de rap, ja et poso un altar a casa meva, perquè t'asseguro que ets un crac. I a més, pots gesticular amb les mans, i aprendràs el llenguatge no verbal. Jo tinc la paraula! I si perdem la fluïdesa oral quan ja hem començat a parlar davant de molta gent? I perdem l'educació de la conversa. Comencem a parlar de gats, de gossos... Això que quedi entre tu i jo, però a mi m'ha passat moltes vegades. Sobretot quan tens la mirada intimidant de la professora, t'estressis. El pitjor que pot passar és que et posi un 0. Em sembla que no ha sigut gaire bon exemple. Però no tinguis por a parlar en públic. Som-hi, som-hi! Així que respira. O també, una altra molt bona manera de reprendre la fluïdesa oral és haver-lo estudiat prèviament de més d'una forma. És a dir, no t'empollis tot una parrafada. Entén el que estàs dient i així ho podràs acabar explicant de qualsevol altra manera. Aquí podem treure les conclusions de tots els punts que s'han de tenir en compte per millorar la nostra comunicació oral. Adéu! Ens en anem a parlar sota aigua! El jurat ha valorat la seva expressivitat comunicativa a l'hora de transmetre informació amb naturalitat i originalitat, i perquè ho acompanya d'una comunicació audiovisual molt original i divertida. Creieu que ha guanyat la Laura científica, la Laura rapera o la Laura comunicadora? Jo no em decideixo. En aquesta categoria el jurat tampoc ho ha tingut fàcil, perquè les finalistes són boníssimes. Les noies de Balaguer estan lluny de fer un vídeo ASMR. Perquè parlen molt clar. A la Carolina l'has agressat al mateix dolent camí, però se n'ha sortit molt millor. La Paula ens ha donat un consell que m'anirà molt bé, com parlar amb persones que s'enfaden per tot. Amb el vídeo d'en Bernard m'ha explotat el cap. Però i la careta del vídeo d'en Joel Joan?
El contractaré perquè me'n faci una, però encara queda un vídeo per comentar. El jurat ho ha tingut molt difícil per triar la guanyadora, així que ha decidit fer una menció especial a Adrián San Miguel González, amb el vídeo Jo m'adecuo, i tu? De l'Institut Illa de Rodes de Roses. Hola, sóc l'Adrián San Miguel i avui parlarem de com adaptar el que diem a la situació. En aquest tutorial m'adaptaré a la situació per explicar-vos què hem de fer i què no. Fer aquesta adaptació ens permet ser íntegres a la societat i poder parlar sense problemes amb qualsevol. Existeixen 4 punts que hem de seguir si no volem acabar molt i molt malament. Punt número 1. El registre. Segur que si et trobes en una entrevista de treball no parlaràs així. Bueno, Josep, parla'm de tu. Doncs mira, jo treballar no molt, jo només per les tardes i així ja tinc temps per fer altres coses. Jo treballar no m'agrada molt, la veritat. Bueno, fi de l'entrevista. I segur que si vas a comprar el pa no parlaràs d'aquesta manera. Bon dia, què necessita? Bon dia, en el nom del Senyor, vinc a comprar el pa del cos de Jesucrist. Baguette o rústica? M'agradaria aquell pa que ve del cel per portar-lo als nostres germans. Policia? Punt número 2. El gènere comunicatiu. Si vols quedar amb un amic, segur que no ho faràs amb el mateix to que si estiguessis anunciant la loteria el dia 22 de desembre. Ei, Carles, t'agradaria que quedéssim aquesta tarda? Podríem quedar al parc a les 6, amb la Marta i la Georgina... Saps què? Que ara m'he recordat que aquesta tarda tinc metge. Millor ja ho deixem per un altre dia. I si vols demanar-li a un company de classe el llapis, segur que no ho faràs amb el mateix to que si estiguessis en un concert. Marta! Podries passar-me el llapis? Agafa el llapis i calla. Arribem al punt número 3, el destinatari. Hem d'intentar explicar coses que interessin a qui ens ha d'escoltar. Mare, què vols? Ja sé que demanar-me per Reis. Vull un nou ordinador amb un Intel Core i5, un emmagatzematge de 1 tera, també vull que tingui 32 GB de RAM, amb una bona gràfica, després de perifèrics vull uns cascos i50 i també un ratolí de la marca Razer amb 4 motors. També hem de saber com el receptor reacciona a les coses. No tothom comprèn les ironies. Això em recorda quan li vaig dir a la meva tieta que el meu cosí s'estava morint de riure. No va acabar bé. I l'últim punt, sigues tu mateix. Per aconseguir-ho, primer heu de preguntar-vos qui sou. En conclusió, oi que no parlem de la mateixa manera amb l'àvia, amb el director o amb els amics? Per això hem d'adequar-nos a la situació. I fins aquí el tutorial d'avui. Espero que a partir d'ara podeu comunicar-vos sense problema adaptant-vos a la situació. Moltes gràcies per veure el vídeo. Jo sóc l'Adrián i ens veiem a la propera. El jurat ha valorat la seva frescor expressiva i el dinamisme en la construcció d'un discurs ben estructurat, demostrant una qualitat audiovisual excel·lent i uns personatges molt divertits per estructurar el seu discurs. Però Adrián, confessa, aquestes pantalles són de plàstic o són de veritat? Estem a la categoria C, on el guanyador de la votació popular i del jurat tornen a coincidir. Per tant, el jurat i la votació popular han decidit que els guanyadors són Aitor de la Torre i Marc Torres Sánchez, amb el vídeo Consells per conversar, del Centre López Vicuña de Barcelona. El jurat ha valorat l'originalitat dels arguments expressius i comunicatius en un diàleg fluid i ben integrat, amb un molt bon ús de la tecnologia per aconseguir un resultat audiovisual de qualitat amb els mitjans dels quals disposen. Hola, som en Marc i l'Aitor i el dia d'avui parlarem sobre la conversa. La conversa consisteix en parlar amb algú altre, és clar, si no seria un monòleg. Les converses poden ser orals o escrites. Aquí tenen un exemple d'una conversa oral. Bon dia, sap on és el carrer de Montserrat? Clar, tot recte a la dreta. Però potser, per comoditat, el nostre tipus de conversa preferit és l'escrita, concretament els missatges de mòbil. Aquí, aquí i aquí en teniu uns exemples. Ei, no sempre ens agrada mantenir una conversa via escrita. Estem farts dels textos per WhatsApp. Sisplau, stop textos. Amb aquest tipus de missatge és molt fàcil perdre el fil de la conversa. D'altra banda, hi ha tipus de persona davant una conversa. I saps què? El Joan em va dir que el Barça no servia per res, que no li guanyava a ningú. I és que jo sóc molt del Barça. I ell saps de quin equip és? Del Betis. Digue'm tu qui és el Betis. És que a ningú li importa el Betis. Visca el Barça i visca Catalunya, no? És que visca tot. I el futbol, m'encanta el futbol. És el millor esport que he vist a la meva vida. De veritat, és brutal el futbol. No saps què m'ha passat, tio.
És que... Gol! Sí! Tio, la meva mare m'ha comprat calçotets Slim. Tu veus normal? Sí. Ara m'he posat pols de talc a les cuixes. Us donaré un consell. Si voleu mantenir una conversa fluida, heu de saber escoltar. Si no, s'us farà molt difícil. Saber escoltar és mostrar plena disponibilitat davant qui ens parla. Oi que sí, Marc? Sí. Com veus ha dit, és essencial rentar-se les dents. En conclusió, conversar és molt enriquidor, ja que podem compartir i socialitzar amb d'altres persones. I això és fonamental per a nosaltres. Oi que sí, Aitor? Oi tant, divendres. En fi, amb aquest vídeo ens presentem al concurs Jo tinc la paraula. Esperem que us hagi agradat i fins aviat. L'Aitor i en Marc ens han donat uns consells boníssims, però no oblidem que els finalistes d'aquesta categoria també han tingut uns vídeos molt encertats. En Bernat ens ha ensenyat l'art de la gesticulació, que ens ha fet oblidar l'empaperat d'estels de darrere. La Iona i l'Arantxa han fet un discurs sincer i original des de l'experiència. La Martina i l'Anna han demostrat que elles no s'adormen a les presentacions. La Clàudia i la Paula han utilitzat molt encertadament el recurs de la veu en off. I la Marina Pérez ens ha sorprès amb la música dels dibuixos de Codi Lyoko, una boníssima manera de guanyar-se l'empatia del públic. En aquesta categoria, el jurat també ha decidit fer una menció especial. La menció especial és pel finalista Zacaria Atani el Mustachi, amb el vídeo No t'entrebanquis, de l'Institut Illa de Rodes de Roses. Hola, què tal esteu? Soc en Zaka i benvinguts a un nou vídeo on parlarem sobre la fluïdesa oral pel concurs Jo tinc la paraula. Comencem amb el concepte de parlar amb fluïdesa. Què vol dir això? Doncs que en una xerrada el receptor es senti bé escoltant-te, es diverteixi, perquè si comences a entrebancar-te amb totes les paraules, es perd totalment el fil de la conversació i potser el teu amic està comptant la 32a cabra en el seu cap. Un cop feta la introducció, seguirem amb els 4 punts que faig servir jo per tenir una bona fluïdesa oral. Punt número 1. Projectar la veu. Cal tenir un bon volum. Per exemple, en una exposició a classe, ens ha d'escoltar tant el primer de la fila com l'últim de tots. Perquè si no, pobret, se'ns adormirà. I no volem això, no? O sí. Atenció! La mascareta no és una excusa. Només cal pujar una mica més la veu, sense passar-se. Oi que m'escolteu igual de bé? Punt número 2. Pronunciar bé, és a dir, vocalitzar. I no parlar així com si estiguéssim tristos tot el dia, perquè si no, no se'ns entén i la gent a l'hora d'escoltar-te s'avorreix. Sempre que escolto el concepte de pronunciar bé, em ve al cap un amic meu que mai vocalitza. I sempre que parla amb nosaltres li hem de dir què? I així és complicadíssim mantenir una conversació fluida amb una persona. Punt número 3. No parlar ràpid. Molt important. Perquè si comencem a parlar així de ràpid potser no ens adonem, però la persona que ens està intentant escoltar no pot processar tota la informació que li estem donant. I per això és molt bo fer pauses perquè la gent assimili el que li estem dient i a més parlar amb un ritme moderat perquè se'ns entengui. Punt número 4. Utilitzar un bon vocabulari. Per exemple, fer servir les relacions anafòriques que tant es treballen a l'institut. L'el·lipsi, l'anàfora, el sinònim, els pronoms... Bàsicament, no emprar sempre les mateixes paraules. La meva motxilla és bonica. La meva televisió és bonica. El meu sofà també és bonic. I fins aquí el que per mi són els 4 punts essencials per tenir una bona fluïdesa oral. Si vols millorar-la, l'únic que has de fer és practicar parlant en veu alta, gravar-te i posteriorment escoltar-te. D'aquesta manera veuràs els teus errors i els podràs rectificar. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem a la pròxima. Adeu! El jurat ha valorat que en Zacaria demostra una gran habilitat de comunicació oral davant de la càmera, per mantenir l'interès en un discurs fluid i ben ordenat. Ha arribat al final de la gala i és el moment dels agraïments. Malauradament som una societat poc acostumada a agrair. I deu ser per això que quan ho hem de fer no sabem ben bé què dir. Hi ha qui es queda curt i només agraeix els premis als organitzadors de la gala. Però hi ha qui té por de deixar-se algú i els anomena tots.
als companys de classe, la meva mare, el meu gos, el meu peix, a la mestra de P3, a la meva cangur, a la veïna, a la caixera del supermercat... O també hi ha qui no li surten les paraules, de qui li agafa el riure, o qui cau i s'entrebanca baixant de l'escenari. És difícil parlar bé quan s'està emocionat, però si estem tranquils i segurs del que diem, el missatge acaba arribant, i això és el més important. De res serveix ser molt bon comunicador si no tens res important a dir. I com que heu demostrat que ho sou, us animo a seguir omplint les xarxes de missatges interessants. I sobretot a fer-ho en català. Quantes més persones siguem parlant la nostra llengua a xarxes com YouTube, Instagram o TikTok, més ajudarem a crear referents i animar altres persones a crear contingut. Així doncs, esperem veure-us a la propera edició del concurs Jo tinc la paraula.